esteu? Mireu, ui, el meu pijama, que xuli. Mireu. El que passa és que no sé si sóc un lleopard o un guepard. Estic ahí dubtant, però mireu que xulo. Les orelletes, mireu el morro, el nas. Uah! Vos ha assustat? No, no. Mireu, si avui està així Rolfi... Ai, Rolfi... Ai, si avui està així Rolfi i jo porte pijama, ja sabeu que avui toca... Avui toca conte! Oh, m'agrada moltíssim a mi els contes! Mireu, quin conte que tinc. Se diu Un conte embolicat. És d'Alessandro Sana i és de l'editorial Calandraca. I mireu, jo crec que este conte parla de la Caputxeta Roja, perquè mireu, en la portada és una nena i una caputxeta roja. Vosaltres sabeu el conte de la Caputxeta Roja? Sí? Doncs a veure què ens conta este conte. Me lleve això, que m'angoixa. L'obrim? Preparats? I preparades? Preparat, Rolfi? Així m'agrada, que estigues ben preparat. Que l'obrim, Diu, hi havia una vegada una nena que es deia Caputxeta Groga. Caputxeta Groga? Però si la caputxeta... La caputxeta era roja! Ah, vale, ja està. Era una caputxeta roja. Vale. T'has enganyat, llibre? Per favor, que era caputxeta roja. Clar, era la història de la caputxeta roja. Vale, genial. Podem continuar. Ah, sí, mireu. Ara ens diu el llibre. Ah, sí, caputxeta roja. Mireu-la ahí, que està passejant ella. Diu, la seua mare li va cridar i li va dir: escolta, caputxeta verda. Per favor, que no, que és vermella. Que el conte és el de la caputxeta roja, el de la caputxeta vermella, no la caputxeta verda. Ah, sí, caputxeta roja. Ai, este llibre, com s'enganya, per favor. Posa atenció, Vale. I la mare de la caputxeta roja li va dir: escolta, caputxeta roja, ves a casa de la tieta Teodora a dur-li aquestes peles de patata. Però llibre, per favor, llibre, concentra't. Què li va dur la caputxeta roja a la seua iaia? No a la seua tia Teodora. Què li va dur? Una coca. Però peles de patata? Per favor, peles de patata o de creïlla. Això no li va dur. Li va dur una coca. Vale, podem continuar. Este conte s'està enganyant tot el rato, Tota l'estona està dient coses que en el conte de la caputxeta roja no passen. D'acord. La nena se'n va anar al bosc i se va trobar una girafa. Una què? Se va trobar una girafa en el bosc? Vosaltres sabíeu eixe detall? Se va trobar una girafa en el bosc? Conté de veritat? Ah, no, s'hi va trobar un llop. Ah, vale, conte, vale. Vale, que ja estàvem nosaltres preocupats i preocupades perquè portes un embolic increïble. Vale. Doncs la caputxeta roja se'n va anar al bosc i se va trobar a un llop. I el llop li va dir: caputxeta, quants són 3 més 2? Això li digui el llop? Que no conté, que el llop li va dir: on vas, caputxeta roja? Ah, vale, caputxeta roja. Sí, caputxeta com roja, caputxeta roja. Vale, és que el conte està pensant, està ahí dient, vale, que és la caputxeta roja. Perquè és que ja, entre que ens ha dit que era la caputxeta verda, la caputxeta groga, quin color més falta? Quin color més?
I clar, quan el llop li va preguntar «On vas, Caputxeta?», ella li va contestar «Sí, vaig a la plaça a comprar salsa de tomaca». Salsa de tomaca? A veure, xics i xiques, per favor, on anava la Caputxeta Roja? Anava a casa de qui? De la iaia. A dur-li què? Coca. Però anava a la plaça a comprar-se salsa de tomaca? No conté. Això no anava. Vale. Vale, diu sí. També vaig a casa de la iaia, que està malalta, però no recorda el camí. I el llop, que és molt intel·ligent, li va dir... Jo conec un cavall... Perdó? Un cavall? No, què li va dir el llop? El llop li va dir... És clar on està la casa de la teua iaia. Agafa el tramvia, para en el número 65, baixa a la plaça de la catedral i gira a la dreta. Trobaràs 3 esglaons i una moneda a terra. Deixa els 3 esglaons, recull la moneda i compra't un xiclet. Tot això per anar a casa de la iaia? Tot això per anar a casa de la iaia? Llavi, iaio, que no tens ni idea d'explicar contes. Ho emboliques tot, però el xiclet m'he comprat. Ja sé què ha passat, mireu! El iaio li estava contant el conte de la Caputxeta Roja a la seua neta. Però clar, com el iaio sap tantes històries i ha viscut tantes aventures, ho ha embolicat tot. I ja no sabia si la Caputxeta era roja, si la Caputxeta era groga o si la Caputxeta era verda. I tampoc sabia si l'animal que s'havia trobat era el llop o era una girafa. Ja no sabia res, perquè ho havia embolicat tot en el seu cap. S'havia enganyat. Però sabeu què passa? Que a mi m'ha agradat moltíssim este conte. Sabeu per què? Perquè hi havia caputxetes de tots els colors. Tant li feia que fora roja, que fora verda, que fora blanca, que fora negra, que fora verda. Perquè és igual, no passa res. Hi havia caputxetes de moltíssims colors, i això feia, i això fa que la caputxeta sigui única, que la caputxeta siga única. I també m'ha agradat perquè tot el món se podem enganyar. I no passa res, perquè, per exemple, el iaio s'ha enganyat, s'ha equivocat, ha barrejat moltíssimes idees i moltíssims contes, però no passa res perquè la història ha sigut superxula. A que sí? A que la història ha sigut molt, molt xula? I nosaltres hem pogut ajudar al iaio. I li hem dit, a veure, iaio, per favor, que és així, mira, que no passa res per enganyar-te, per equivocar-te, però clar, si tu vols contar la història de la Caputxeta Roja, has de saber-te-la bé. Que m'ha agradat a mi este conte, perquè clar, és que a banda d'escoltar esta història tan xula i tan innovadora de la Caputxeta Roja, hem ajudat al iaio a saber com és de veritat la Caputxeta Roja. I què dues coses hem après? Hem après que no passa res si s'equivoquem, perquè podem aprendre moltíssimes coses i que hi ha caputxetes de moltíssims colors. Ara vosaltres heu de decidir quin és el vostre color preferit, i si teniu dos o tres o quatre, i fer la vostra caputxa del vostre color preferit. El meu és el verd, així que jo sóc la Caputxeta Verda. Espero que vos hagi agradat. Sí, espere, no, és conte contat, conte acabat, i jo espero que vos hagi agradat.